Si hi ha una cosa paradigmàtica que ha contribuït a la grandesa de Barcelona des de la seva fundació, sens dubte, ha estat el comerç. La nostra regió mediterrània ha estat un pol d'atracció internacional i ho segueix sent avui. Hi ha nombrosos exemples que tots coneixem. La presència dels fenicis, la romanització, els consolats del mar, l'establiment de la llotja, les companyies navieres del segle XIX i els indians, les grans empreses del segle XX i enmig d'aquest entramat econòmic, milers de comerços de proximitat que han abastit a la ciutat. Sempre hi hem estat. Amb aquesta trajectòria, Barcelona ha esdevingut model de ciutat comercial, cohesionada, distribuïda, ordenada, amb els seus problemes i reptes, esclar, com qualsevol altra ciutat del món, possiblement derivats de la sostenibilitat, de la mobilitat, de les diferències de classes, al món del treball. Però, malgrat tot, Barcelona és model a Europa en la distribució d'equipaments i de serveis i també en el paper que el comerç representa per la cohesió social de l'activitat en els barris. Els darrers anys, la idea de la ciutat dels 15 minuts s'ha difós arreu del món, especialment sorgint de París, quan aquí ja teníem gran part de la feina feta. Als 73 barris de Barcelona, el comerç esdevé un referent que permet estructurar la vida diària de la ciutadania al costat de les entitats, els serveis, els equipaments i el transport. Fins i tot ja ens plantegem en ciutats com la nostra, que tant han treballat aquest model, el model de la ciutat dels 10 minuts. Tot a tocar a prop de casa, ho tenim tot a prop. Per això, i perquè som model a Europa, des de Barcelona Comerç i Vitrine d'Europe, vàrem apostar fa uns anys per vincular el Dia d'Europa, el 9 de maig, amb el Dia Europeu del Comerç de Proximitat. I difonent un discurs molt clar. Europa i els seus valors són en gran part els valors del comerç de proximitat. El creixement econòmic mitjançant la compra i venda de productes i de serveis, les relacions humanes i personals, la honestitat i el creixement compartit, l'estructuració de les cèl·lules urbanes cohesionades, de carrers segurs, il·luminats i adaptats a tothom. El valor de la recomanació, del suport, del consell i el coneixement de l'entorn, dels veïns, de les famílies, de les persones. Des de Barcelona Comerç ens agrada dir que som els veïns de planta zero. Relacionar Europa a un territori amb estat, regions, institucions, poblacions diverses, tenen al municipi, en la ciutat, un dels principals punts forts. Teixir una xarxa europea de ciutats veïnes i amigues fa de les regions pròsperes els millors carrers d'aquesta gran ciutat, que també és Europa, en corredors potents on el comerç s'estructura, dona feina als territoris, cohesiona la gent, estableix relacions que finalment també ho són culturals, socials i polítiques. Per això té tant de sentit que el 9 de maig, Dia d'Europa, també l'haguem consolidat com el Dia Europeu del Comerç de Proximitat. Bé, doncs, per a liderar aquestes propostes, aquesta nova Europa necessita impulsar noves polítiques des de les ciutats que en són líders. Aquesta Europa que molts creuen que està en decadència, però que finalment ha respost als grans reptes de la ciutadania després d'un desastre global com és la pandèmia de la SARS, del Covid-19. Doncs cal que aprofitem les xarxes de ciutats model. I per això demanem que Barcelona sigui capital europea del comerç de proximitat. La capitalitat europea vol no només reconèixer Barcelona com a ciutat impulsora de polítiques innovadores i models en quant al retail i al comerç, també vol reconèixer el seu passat com a motor del comerç en tota la gran àrea de la Mediterrània i del sud d'Europa. També ha d'establir-se una oficina europea a la nostra ciutat que innovi, que investigui, que promogui, que emprengui noves solucions i reptes vers el retail i que es desvingui referència amb la defensa i amb la renovació del model comercial. Barcelona, capital europea del comerç de proximitat, ha de promoure un centre europeu d'investigació en el retail i tot el que representa el comerç quant a economia, quant a tecnologia, urbanisme, mobilitat, distribució, logística, sostenibilitat, cultura, cohesió ciutadana, llengua, diversitat, en definitiva, etc.
Un node de referència que permeti la descentralització de les institucions europees arreu del continent i que pogués acollir en un futur l'oficina del Comissari Europeu del Comerç Interior i el Congrés del Retail més important del món. Una capitalitat permanent a Barcelona acompanyada també d'una capitalitat movible que permeti cada 2 anys reconèixer una altra ciutat del continent pel seu retail, per la seva innovació comercial, amb activitats, propostes, trobades internacionals, congressos i exposicions. Si hi ha una ciutat europea que ho mereixi ser capital europea del comerç de proximitat, està clar que és Barcelona. Tenim les infraestructures per acollir-la, tenim la situació central que ho permet, tenim el model que necessita i tenim la voluntat de ser-ho, que finalment és el que més importa. Amigues, amics, jo us voldria demanar que signeu perquè Barcelona sigui la capital europea del comerç de proximitat. Fem comerç, fem ciutat i fem Europa.